d'Esquerra Unida som una organització juvenil anticapitalista, ecologista i feminista. Som la part jove d'Esquerra Unida i és molt important el nostre paper per a que la veu jove s'escolti dins de l'organització. Nosaltres organitzem formacions, tallers i trobades per a instruir-nos i també per a estar en un espai de cures de persones que pensem més o menys el mateix i tot sempre des de l'antifeixisme polític. És una forma de participar activament en la vida social i política del país en el que es troba. Per a mi ha sigut un espai on trobar gent jove que pensa com jo i amb la qual puc anar a protestes o defensar els valors que jo crec importants.